Just aquí em trobo en el Visitor Center, el lloc on quan visites Antelope Island necessites una mica d'informació, doncs vens aquí dintre, hi ha una galeria, hi ha una botiga de records, i en aquesta botiga hi venen encara algunes fotos meves, i també han venut altres productes com adhesius, imants que es posen a les neveres i aquestes coses. Amb una de les meves fotografies més populars, més famoses, que vaig fer fa 3 anys en un hivern, que va fer molt fred, el llac, part del llac estava tot glaçat i a sobre hi havia neu i hi feia un dibuix molt maco i va ser una posta de sol molt maca amb uns colors molt macos en el cel, hi havia una bona capa de núvols i res, me la van demanar per fer diferents productes per a ells poder-los vendre, i un dels articles més macos és un trencaclosques, i ara el vinc a comprar per regalar-lo a una amistat, a una amiga, i així tingui un record molt personal meu, i res, vaig a buscar-lo. Per cert, aquí també hi ha la galeria d'art, i durant 3 anys vaig estar posant fotos cada vegada que exponia era per un mes. Sembla un mes? 2 mesos, sí, cada vegada. Així que va ser una gran oportunitat per mi poder ensenyar les meves fotos que feia aquí a Antelope Island o també a diferents llocs, ja sigui als parcs nacionals de Utah o també a Yellowstone i aquests llocs on jo anava, on jo he anat durant tot aquest temps. Aquí tenim un bison de color blanc, aquests foradets en forma de bison també. Alguna vegada he fet fotos per utilitzar-lo com a marc, així un rotllo més artístic també. I res, aquí a les muntanyes, les Wasatch Mountain, totes neveretes. Allà dalt hi ha Snow Basin, l'esquí resort, i per allà baix estaria Salt Lake City, també hi ha diferents llocs per anar a esquiar, estacions d'esquí. Avui fa fresqueta, estem tot el dia sota zero, un sol a mar de maco, i res, demà és Christmas! Anem cap aquí dintre a veure què trobo. I aquí podeu veure el trencaclosques de 1000 peces juntament amb un pòster d'atenció, repetició instantània de 50 per 70 centímetres. Un regal fantàstic que podeu trobar aquí a les estanteries de la botiga d'Antelope Island, on també s'hi troba un llenç d'unes dimensions prou importants. Finalment, aquí a la imatge, una de les meves més fantàstiques que tinc, que he fet aquí en el Gran Llac Salat el 2017 d'un hivern molt cru. Bones festes, Merry Christmas per tothom.